Diu que jo sóc l'única persona que m'explico bé, la resta no els entén. No s'entenen gens bé. No s'expliquen bé, no? Bé, ja els hi dic, però no em fan cas. O no se saben explicar, o les coses que expliquen no tenen cap mena de sentit en un món de cirurgia estètica. En un món de... Hòstia, de veritat, veia tard. A veure, què vol dir això d'un món de cirurgia estètica? A veure, vostè no ha anat mai a Transilvània? No, però he menjat pizzas a la Xina, jo, D'acord, doncs aquí volia arribar jo. Aquí volia arribar jo. Si vostè agafa 4 gats de Sant Esteve, aniran amb vostè o es quedaran a la Mindonga? Es quedaran a la Mindonga? Clar. Perquè, a veure, entre vostè i jo, quan hi ha un espai de cotó fluix, a Quiloquà, Exacte, a Quiloquà. Veu com vostè i jo som dos? Sí. Ja es veu a segona escala que vostè agafa el vol de seguida que veu el silenci. Sí, és que jo el silenci no l'escolto. L'empento amb la mà d'un cavall, saps? Em sembla perfecte. Perdó, una pregunta. Sí, digue'm-la, que fora ja tothom va amb mitjons. Sí, vostè se n'ha donat de la seva parentela blava? La meva parentela blava, diu. La seva parentela blava se n'ha donat? És que el senyor Boiga és molt graciós, A més, pensi que a 3:45 ja són masses per tanta boira. Però aquest, perdoni, un moment. Què ha volgut dir amb això? Res. Què ha volgut dir amb això de la boira? Que la gent... Això no m'ho diu a la cara, No, però jo no li volia dir per res, per ofendre'l. Què es creu vostè, que m'ha arribat el fum a la muntanya? Com? Però si jo li dic... Vol veure com el penjo jo? Pel que m'ha dit? Que s'ha cregut un bistec a la romana, vostè? Vostè es pensa que és un bistec a la romana? Vagi en compte amb mi, No veu que la tieta és morta. Calli, home, calli, amb la tieta, deixa d'estar la tieta, home. Ara no em vingui aquí amb els centenars d'ocells que té al seu cap, home, que jo no tinc cap culpa de la seva planta. A veure, avui penja... Caraplat! Jo sóc com vostè, és un caraplat!